quan ell i els seus homes no tenien res per menjar. Senyor, teniu pietat. Per tots els qui a Son Cervera treballen al servei de la justícia i dels més pobres i necessitats, perquè Déu els beneixi amb la seva llum i la seva gràcia. La creació d'un grup de balls folklòrics no és tasca, no és tasca gent bona de fer. Thank you.